Benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial i l'últim veurem unes quantes coses petites per millorar la nostra pàgina, per compartir-la i com publicar-la. Doncs som-hi! A la part de treball, el primer que farem serà dues coses de navegació. Mireu, anirem a la rotllana aquesta de configuració, la desplegarem, i aquí puc fer dues coses, o puc fer diverses coses, però farem dues coses. La navegació, això és el menú. Aquest menú el puc canviar de lloc. Quin és aquest menú? Doncs és tot aquest menú que hi ha aquí sobre. Ara el tinc posat a la part de dalt, però podria posar-lo també a la lateral. I ens sortiria així. I quan jo cliqués les ratlletes, es desplegaria. Veieu? A mi aquesta posició no m'agrada molt, però per exemple, si la nostra pàgina es té que veure amb un mòbil, doncs és millor aquesta forma. Jo això ho deixaré com estava, a la part de dalt. I després podem canviar el color d'aquest espai d'aquí. Mireu, puc fer-ho transparent, perquè es vegi la foto, però també puc canviar-li alguns colors. Puc posar-lo en blanc, o puc posar-lo en negre, i així queda més ressaltat. Jo també prefereixo deixar-ho transparent, que és com estava en principi. Perfecte. I ara anem a buscar anem a veure una altra cosa, és la imatge de marca. Mireu, aquí podem posar, perquè surti el logo de la nostra empresa, de la nostra pàgina, o una imatge nostra, perquè es vegi de qui és aquesta pàgina. Això es diu logotip. Molt bé, l'únic que hem de fer és o seleccionar una que tinguem o pujar una que tinguem a l'ordinador. Doncs el que faríem, per exemple, en aquest cas, posaré el logo del canal BAM 2000. Obrir, me la carrega. Molt bé. I veieu que aquí al costat ja ha sortit el logo del canal BAM 2000. O el que podria fer, si no tinc un logo, podria posar la meva foto. Seleccionaria, obrir, la carrega, i aquí la tinc. I ja tanco això. Molt bé, doncs pràcticament hem acabat aquest tutorial. Només ens falten dues coses molt importants. Mireu, ens falta compartir i publicar a la nostra web. Aquesta web ara en aquest moment només la podem veure nosaltres, però la podríem compartir amb altres persones. Per exemple, clicant aquí. I aquí podríem posar l'adreça de la persona, l'adreça de correu de la persona amb la que volem compartir. Jo el que faré serà compartir-la a mi mateix amb altre compte de correu. Així que faré el següent. Ja em surt aquí, la poso, i molt important és veure aquesta pàgina que comparteixo, què vull que faci aquesta persona. Només pot llegir o pot fer canvis. Si li deixem com a editor, ell podrà fer canvis a la nostra pàgina. La tindrem que escollir. I li enviarem. Clicant aquí, li enviaríem la pàgina i podria ser o només lector, veure-la, o editar, veure i canviar coses. Si estem fent un treball compartit, doncs estarà bé que sigui editor. Jo en aquest cas no la compartiré. Així que tanco. Altra opció que tenim és publicar. Quan la publiquem, el que farem serà que tota la gent que sigui de horta.salesians.cat la podrà veure. No només la veuré jo, no només la veurà la persona que li ha compartit la pàgina, sinó que també qualsevol persona de horta.salesians.cat la podrà veure. Clicaria aquí i la publicaria. I ja estaria a la red d'internet. Doncs fins aquí aquests tutorials de la site de Google. Espero que us hagi anat bé. Fins ara i ens veiem al proper tutorial. Adéu-siau.